Bon dia a tots i gràcies per vindre. Avui un poc continuant en les mesures que en els últims 2 mesos hem anat presentant, que en contingut econòmic, avui veníem un poc a exposar la moció que anem a presentar per al pròxim plenari, que hem estat durant prou de temps repetint i demanant, que era l'eliminació de les taxes per als clubs esportius locals per la utilització de les instal·lacions municipals. Entonces, fent un poc d'història, l'any 2012 se va aprovar aquesta ordenança fiscal que gravava la utilització de les instal·lacions esportives municipals per a tots els clubs i entitats que volgueren utilitzar-les. Una vegada passat 3 anys, la situació en la que estan les conseqüències que ha tingut per als clubs aquesta mesura han sigut molt negatives per a ells. Entre altres coses, estos s'han vist obligats a repercutir aquest cost, aquesta taxa, a tots els membres del club, de manera que han tingut els pares i mares, perquè pràcticament tots aquests clubs són clubs de base, els pares i mares de xiquets i xiquetes que practiquen esports en aquests clubs s'han vist incrementar la quota que han tingut que pagar per a practicar l'esport. En segon lloc, la partida pressupostària de promoció i foment de l'esport, per on reben les subvencions o com se diu ara patrocini aquests clubs, s'ha mantès pràcticament invariable en els últims 3-4 anys. De manera que en aquests 3 o 4 anys els clubs locals s'han vist incrementats en el seu nombre i això ha provocat que la subvenció que rep individualment cada club ha sigut sensiblement inferior. Si això l'afegim a aquesta taxa, evidentment l'ajuda que reben els clubs locals per part de l'Ajuntament de Vila-real s'ha reduït moltíssim. A més de tot això, ara en aquests dies els clubs han rebut la comunicació de que van a rebre per al patrocini de la temporada 2014-2015, o sigui, la temporada passada. Estem en novembre de 2015. Què vol dir això? Que des de setembre de 2014 aquests clubs estan pagant les taxes per utilització de les instal·lacions. I any i 3 mesos després és quan els han comunicat l'import que van a rebre per patrocini. Que després, com és normal, una vegada presenten les factures, tardaran 2-3 mesos en rebre els diners. Tot això ha agravat molt la situació econòmica i financera d'aquests clubs. I després un altre agravi comparatiu que s'ha produït és que els clubs esportius no deixen de ser una associació local, que fomenta l'esport entre xiquets i xiquetes de Vila-real. Entonces, qualsevol altra associació que no siga esportiva i que potser fa una taxa cultural o que fa, no sé, teatre, música o qualsevol altra activitat i que necessita d'instal·lacions municipals per a fer els seus assajos o per a fer un concert per part dels seus alumnes, no té que pagar absolutament cap taxa per utilitzar aquestes instal·lacions. I des d'ací vull quedar molt clar que no volem, evidentment, que això passi. No volem que ninguna associació local tingui que pagar per utilitzar les instal·lacions municipals. I per contra, els clubs sí que tenen que pagar per utilitzar aquestes instal·lacions. Per tant, entenem que s'està produint un agravi comparatiu. Entonces, en tot això, un poc el que nosaltres volem proposar al pròxim plenari és l'eliminació o bonificació del 100% d'aquesta taxa de prestació de serveis i d'ús de les instal·lacions municipals esportives, que s'articulen les mesures per a que els clubs puguen cobrar aquesta ajuda per patrocini que estan cobrant molt tard respecte a la temporada en la que se produís, que puguen cobrar-la en el primer trimestre de l'any, de forma que financerament tinguin una major ajuda i que ho cobren realment quan tenen que estar pagant les despeses.
I per últim, i aprofitant un poc el que avui ha eixit en premsa de la regidora d'Esports, que ha anunciat que una vegada constituït el Consell de l'Esport portarà a terme la consulta per a veure de quina forma se pot recuperar la gala de l'esport. En aquest sentit, ens alegrem que se rectifiqui i que una gala de l'esport que fa uns 4 anys se va eliminar perquè sí, se pugui tornar a recuperar i que se faci tal com els clubs vulguin que se faci. Al mateix moment, també voldríem que en aquesta primera reunió del Consell Local de l'Esport se consulte si els clubs veuen pertinent que se continuï en aquest sistema de patrocini o que realment se poguera articular via una fórmula de subvencions, que poguera ser molt més rentable o que tinguera una major ajuda per a ells econòmicament. Perquè realment el sistema de patrocini, per un tema de l'IVA que tenen que pagar per aquestes factures que tenen que emetre, més per la tributació que tenen que fer per aquesta activitat de patrocini en impost de societats, la veritat és que una part d'aquesta subvenció dels clubs la tenen que pagar via impostos. Entonces, al final, el que se'ls queda realment per a ells és molt poca cosa. Entonces, aquestes eren un poc les mesures que volíem presentar al plenari.